Tant d'amor, tantes parelles, tant romanticisme respirat. Tant Romeus, tantes Julietes, tantes promeses sense final. Vaig tocant de peus a terra, no deixo que el cap vagi embalat. No sóc teu ni tu ets pas meva, que potser sembla una propietat. Em vas dir que m'estimaves per sempre i fins l'infinit. Però he estat comptant les faves i em surt un nombre molt més petit. Que ets gelós? Un gelat. Que ets fogós? Doncs ara m'he fugat. Possessiu? Potser nou. Abusiu? Avui prou. Jo t'estimo tant, com la Índia dels elefants. Jo t'estimo tant, com les balenes als oceans. I avui la meva lluita és estimar-me el que sento a cada instant. Quasi totes les ferides són regals després d'haver-te-les curat. I si ploro cada llàgrima que regui la terra del demà, i que creixin alegries i somriures i tornem a començar.